Avui, dia 8 de juny, a les 11:30 del matí, 113 anys després de la seva inauguració, la presó Model no té cap pres. La presó Model ha quedat buida. Han passat, doncs, el temps de les promeses. Ara ha estat el moment dels fets i la presó Model, 113 anys després de la seva inauguració, ha tancat. És un orgull formar part d'un govern que compleix amb els seus compromisos. Avui deixem enrere 113 anys d'històries i deixem enrere 40 anys de promeses. Avui la Model és tancada.